Bon dia des del Pic de la Mina. Ens trobem a Porto de Pimoren, a uns 2.500 metres. Si ho veieu aquí darrere meu, es nota que han treballat unes màquines amb oruga i, aviam si el vent me deixa explicar-ho bé, hi ha tot destaques aquí que segurament han marcat ja el que serà el retorn del nou telecadira. Rebobinem. Si us en recordeu, aquest hivern l'Eric Charra, el director de Porto de Pimoren, ens va estar explicant que... Puc dir avui sí que es confirma que serà un 6 places desembargable. Sí que pujarem més amunt, quasi a tope del sector de la mina. Bones notícies, l'Eric Charra no ens ha fallat i en quin teniu les proves. I a veure si el vent, ara que no fa vent, sí, puc explicar una miqueta més bé. Aquí es veu l'antiga base del vell telecadira i ja es nota que ja estan treballant les màquines. Ens trobem a la carena divisòria entre l'Arieja i la vall del Carol. Vinga, bones notícies. Us irem explicant al llarg de l'estiu, com evolucionen aquestes obres. Fins ara!